acaba. Us recordo la difusió del MAC català demà a les 10:40. Aquí se'm serà a la Torre de la Madaloc i us parlarà, entre altres, del jove cantant Màxim Cayuela. Us deixo amb aquest extracte. Bon cap de setmana. Veieu, el fet d'anar a l'escola de la Bressola li ha permès de parlar el català i el català, el bon català, eh? I doncs jo me sóc obligat a parlar català i parlem català tot d'ús. Això m'agrada més que canti el català, que no parli anglès, bé, que cop s'hem escoltat català.